Fin de curs fem una exposició, en Doña Teresa ja ho fem de tot el que fem, perquè fem unes làmines de paper de barba i pintàvem i coses, i després les fem en un d'això i com se diu, les gravàvem, sí. I després tot el que fem, les llibretes, tot el que fem és bé, al final de l'escola fem una exposició i en uns bancs, i això, que això també ho vam fer en l'escola d'ací del Conde de Lucena, també la van fer, la Comtessa de Lucena. I fem una miqueta de festa i mos donen, a mi me recordo que un any me van donar de premi un Belén, això que fem el Belén també, que els dijous de vesprà, quan anàvem Doña Teresa allà, anàvem a passeo de vesprà, els dijous de vesprà, anàvem a passeo i estàvem amb unes ganes que fos els dijous i anàvem al Prat, totes les xiquetes, que només era escola de xiquetes, no sé si ho ha dit, unitària de niñas. I anàvem al Prat, jugàvem, després quan d'això agarrem romer d'allí dalt d'un monte i el duíem a l'escola per a l'estufa, teníem una estufa de llenya, quan feia molt de fred ens arreglàvem allí a l'escola, això és quan anàvem a l'escola de baix perquè feia molt de fred, i teníem allí una d'això de romer i no sé què més contat. I després també feu així teatre o alguna cosa? Ai, sí! Ui, vam fer teatre, me'n recordo, anàvem Doña Teresa, que érem molt menuda, i vam fer un festival i ho fem, no sé quants anys ho vam fer, però en el cine, saps on era el cine, on viu Piedad ara? Això era un cine. I entonces vam fer un any, me'n recorde, que Doña Teresa, vam ensaiar molt de temps en Doña Teresa, i ens vam vestir en unes faldetes, un sombrero i tot això, i vam cantar no m'acordo com se diu, Merche? Les espigadores. Les espigadores. I te recordes? Sí. Canta-me-la. Ui, això sí que no. No, això sí que no, això me dona...